els bussos interns de la UAB, portant des del principi del 1970 fins ara, a l'actualitat, portant a tots els estudiants al seu destí. Bon dia, UABers! Benvinguts un dia més a un nou vídeo de Visites al Campus, versió YouTube, Dragons Amagats. Avui us presentarem com anem a tots els espais sense haver de fer una marató. I és que us estem parlant dels bussos interns de la UAB, perquè jo la primera vegada que vaig venir a aquest campus tan gran vaig pensar que em perdria. La veritat és que la UAB és com Disneyland, però amb facultats i sense Mickey Mouse. Tinta intro. Doncs bé, per agafar el bus, primer de tot hauríem de saber quin horari té el bus que ve a la parada de la Cívica, que és la que més a prop ens queda. Doncs sí, i per saber això hem d'anar al nostre buscador de confiança i buscar bussos interns UAB, i allà ens sortirà tota la informació. Però no us preocupeu, UAB, si aneu amb pressa i no teniu temps per estar buscant en el buscador l'horari, en cada parada hi ha un QR que us portarà directament a una web app on trobareu tots els horaris i quin és el pròxim bus que teniu disponible. Sí, i per cert, cal dir que aquest servei, el dels busos, és totalment gratuït. Sí, a vosaltres, UABers, no us cobren res. A veure, i sé perfectament el que estareu pensant. Víctor, com ets tan guapo? Pues no ho sé la veritat. No, el que s'estan preguntant és per què has passat la targeta si aquest servei és totalment gratuït. Ah, clar, és veritat. Per què passem la targeta? Doncs la veritat és que és ben senzill, perquè vosaltres quan compreu una targeta de transport integrada pagueu directament a l'Autoritat de Transport Metropolità, l'ATM, que distribueix tots els diners als diferents transports que utilitzeu, ja sigui el bus, el ferro, la Renfe o el bus intern de la UAB. Llavors, vosaltres UABers, quan passeu la targeta en el bus intern de la UAB, tu no has de pagar absolutament res. I la UAB rep uns diners que l'ajuden a mantenir i a millorar aquest servei del bus gratuït. Ja hem arribat al nostre destí. Doncs ja estem aquí al nostre destí, la Renfe. La veritat és que he de dir que hem anat super ràpids. I el millor de tot no és això, sinó que el bus intern de la UAB està sincronitzat amb la Renfe. Per tant, quan vosaltres vingueu de fer el vostre trajecte, hi haurà un bus intern de la UAB esperant-vos. Doncs fins aquí el vídeo. Això han sigut els busos interns de la UAB. Recordeu que hi ha parades repartides per tot el campus i que, bueno, la veritat és que és bastant útil. Sí, i si teniu qualsevol dubte, ja sabeu, ens ho podeu deixar en els comentaris. Ja, ciao, ciao. I recordeu, a passar la targeta.